I precisament la Universitat de les Illes Balears, la UIB, té l'únic doctor en esperanto d'Espanya. Nicolau Dols ha desenvolupat una tesi que assegura que aquesta llengua està lluny de ser morta. Diu que ara, gràcies a l'internet, l'esperanto es xerra més que mai. A les illes el parlen una vintena de persones que es reuneixen periòdicament per practicar-lo. Animo porta supren, transflugu tranubaro, suralten radiciggiu, laular pen roca grund. És un fragment del poema Pi de Formentor, traduït a l'esperanto, una mostra que aquest idioma ha arribat a tots els racons del món. Enguany l'esperanto compleix 125 anys i ho fa deixant clar que està molt lluny de ser una llengua morta. El 2012 grups com aquest canten cançons exclusivament en l'idioma. Emissores de ràdio com el Vaticà emeten programes sencers en esperanto. Paroles Radio Vaticana en Esperanto. I internet bull d'activitat en pàgines que volen ensenyar l'idioma o informar sobre ell en 125.000 visites diàries. Segurament tot això seria impensable pel creador de l'esperanto, el polac Lazar Zamenhof, quan va idear l'idioma el 1887. Ell tenia en ment la creació d'un idioma universal, un vehicle perquè tothom es pogués entendre, i gairebé ho va aconseguir a llocs com Catalunya o Mallorca, on va arribar a principis del segle XX. Comencen a aparèixer articles a l'Almudaina, etc. i es crea el primer club esperantista a Palma. És l'any 1907. Hi haurà associacions esperantistes a Sóller, a Consell, a Binissalem, fins a la guerra. La guerra s'acaba. La fructoi, la richa i fructoi. Actualment hi ha una vintena de persones que parlen esperanto a Mallorca. Els experts asseguren que només 2 mesos es pot parlar amb fluïdesa. Només té 125 anys. Això fa que el rodatge que té una altra llengua quant a transformació i evolució a l'esperanto no existeix o no existeix tant. En resum i en definitiva vol dir que l'esperanto no té excepcions. A la Universitat de les Illes existeix l'única col·lecció de llibres en esperanto de les Balears, un fons cedit per la família de l'esperantista valencià Vicent Marín.